Feminisme. Una paraula que encén debats per tot arreu, gairebé sempre sense saber de què va. Així que anem al que és simple. El gènere no hauria de decidir el teu valor, les teves oportunitats ni el teu futur. Aquesta és la base, sense drames, sense una suposada guerra de gèneres, només sentit comú. Per entendre per què importa, cal mirar enrere. Els primers moviments feministes van lluitar pel més bàsic: educació, propietat, reconeixement legal, el dret de vot. Després van arribar la igualtat laboral, l'autonomia reproductiva i la protecció davant la violència. Tots responent al mateix problema: el gènere utilitzat com a eina de control. I com es manté aquest control? Amb el binari de gènere. La societat divideix tothom entre homes i dones i assigna a cada grup un guió. Masculí, fort, racional, fet per liderar. Femení, emocional, suau, fet per donar suport. Això no és natural, és una jerarquia, ficada a les lleis, al treball i a la vida quotidiana. I per defensar aquesta jerarquia, a la gent li encanta cridar biologia. Però la biologia no assigna ambició, emocions o lideratge. No decideix qui ha de cuidar ni qui ha de manar. Això són normes socials, disfressades de ciència per mantenir el binari intacte. I aquí ve el que és important. El binari fa mal a tothom. Les dones reben camins més estrets. Els homes se'ls castiga per la suavitat. I les minories de gènere són atacades simplement per no encaixar en el guió. Trencar el binari no és esborrar el gènere, és desmuntar la jerarquia que porta dins. La igualtat de gènere no és un tema secundari. No pots arreglar la desigualtat de classe ni construir una societat més justa si la meitat de la població continua tancada en normes de gènere i dobles rases. La igualtat és una estructura. Si una part falla, tot l'edifici cau.